és l'any 1951. Les sardanes del mestre són interpretades arreu del país. En aquesta època ja ha assolit un èxit ben remarcable. Ell ha sabut compondre de manera que les seves obres arribin a la gent i agradin als balladors. Sense defugir d'una gran qualitat musical, ha trobat motius d'inspiració molt escaients, que ha permès que fossin atractives, que entressin en l'entrellat de la gent i, a més, ho ha fet amb el llenguatge amén. Les seves sardanes són fragments de la terra, són cants que surten de la nostra natura, de les nostres sonoritats, del nostre tarannà, i també la majoria són de bon tocar per part de les cobles, que saben perfectament que interpretant una obra del mestre quedaran bé i el públic estarà content i satisfet. En aquesta època, el 1951, ja destaca com a primer tenora de la prestigiosa cobla orquestra La Principal de la Bisbal. Les altres cobles s'interessen per la seva música i li demanen les partitures de les seves sardanes que són interpretades amb l'aplaudiment general i la complaença dels músics. És el moment de compondre una sardana dedicada al seu poble i que va titular amb el nom de Calongina.